I els dimarts és dia de concurs. Avui Miquel López ha visitat la Fundació Amiba per posar a prova les persones més grans de la nostra ciutat amb el concurs. Què m'expliques? Hola, què tal? Bona tarda, Carles. Doncs he vingut en un lloc molt concret de Badalona, que és la Fundació Amiba. I aquí estem, amb tota aquesta gent. Què tal? Bona tarda. Com estem? Bé? Molt bé, doncs mira, veus que ho tenen repartit. Aquí estan els homes i aquí tenen les dones. És una cosa així com a les escoles d'abans. Vinga, anem a començar ara mateix i anem a fer la primera pregunta. La primera pregunta facilíssima, eh? Si algú la sap, aixeca la mà. Molt fàcil. A quin país, en què país nos encontramos, ens trobem, si veiem la Estàtua de la Llibertat? Quin país estem? L'Estàtua de la Llibertat. A ver, algú deia algo? A ver, com se llama usted? Manuel Vadillo. Manuel, ¿y ha dicho? Estados Unidos. Un aplaudiment per Manuel, home, molt bé. Manuel, ja està. Un candidato, ¿vale? Un semifinalista, vinga. Anem per això. Ara Manuel no puede participar, eh? Ahora son otros dos. Otras dos. Vinga, som-hi. Dic, aviam si ho encerten. Esta es fácil, es de deporte. ¿Com estamos de deporte? Muy bien. Muy bien, a veure si és veritat. A veure si és veritat. A veure, diu, a quin esport, a què deporte juga Rafa Nadal? ¿Qué deporte juega Rafa Nadal? ¿Cómo es, digo usted? Amalia. Amalia, aplaudiment. Amalia, pues ya tenemos aquí a la Amalia. En tenemos dos, ¿eh? Ojo, que eso va rápido, ¿eh? Y anem para la tercera, que esta es muy fácil. Aquesta, si no la saben, me retiro ya, ¿eh? Diu, ¿cómo es deia, cómo se llamaba el personaje más mítico de Mari Carmen y sus muñecos? Su muñeco más famoso. No, Mari Carmen era la ventríloca, però tenia un muñeco, que era una senyora major. Com es deia? A veure. La, a veure, que ja ho sabrà. Maia. Ho sap algú? Personatge aquell que llevava un muñeco. Sí, però no, el pájaro era el otro. El pájaro era del Moreno. Este és de la Mari Carmen. Se'n recorda? Sí, era un muñeco, era una dona, representava una dona de pueblo, que se llamava... Doña... Com? Rogelia. Rogelia. Ho he dit primer ella. Com se llama? Glòria García. Glòria, doncs un aplaudiment per a Glòria. Molt bé. Pues ja tenim els tres finalistes, eh? Ara amb tots tres anem a fer el concurs i anem a posar la segona part del concurs, que és posar la música. Algo riquito como tú. Tampoc? No? Però vostè no pot, ha de ser els tres, ha de ser els tres. No, Manuel? Manuel? No, no m'acordo. El títol, no? Borriquito como tú. Borriquito, clar que sí, un aplaudiment per Manuel. Vinga, un aplaudiment. El Manuel ho ha dit bé. Vinga, doncs ara, vostès dues, eh? Una tercera cançó, aviam... Res, han de dir el títol o qui canta, eh? Fàcil. Veure. El títol, di qui canta, no? No, me'n recordo. No. Doncs, aviam, no sé si tenim una tercera, em sembla que no. Però, bueno, tornem a repetir la primera, que ja veurà que és molt fàcil. És un nom de dona. La que canta és una dona, un sol nom. A veure, com? Bueno, clar, l'himne de l'alegria, molt bé. Doncs l'Amàlia, ara sí, correcte. Correcte, Amàlia Manuel. No. Vamos pel xiste. Com estem d'acudits? Bé? Sí. Vinga, ah, pues comencem amb l'Amàlia. Manel, vaya pensando, eh? Vinga. Sí, ja. L'acudit.
No me'n recordo de cap. Home, oh, pues ara m'ha deixat de pedra. O una cosa que faci riure, algun acudit sabrà. Aviam, que li ha de fer riure amb aquest noi. Escucha, hermano. No, però aquesta és la cançó. Ara el que volem és un acudit, un xister. Havia una vegada un rei que tenia el nas vermell i anava a dormir a casa d'un veí. Ja està. Ah, aquest és l'acudit. Molt bé, doncs aplaudiment per l'acudit de l'Amàlia. Molt bé. Manuel, com estamos de xistes? No estamos. Algo que haga gracia, que haga reír aquí a este señor. Pues no, no me viene ninguno a la mente ahora. De nada. Se lo vamos a tener que dar a Amàlia. Sí o no, el premio Amàlia, pues premis per Amàlia, molt bé. Ara mateix li donarem. Aquí té, mira, Amàlia. Aquí hi ha un munt de coses. Hi ha un val per anar aquí al costat a Montigalà, 30 euros de descompte de compra. Després pot anar a la perruqueria de la Montse Soler a que facin un servei de perruqueria. I també pot anar, atenció, un val per la pizzeria de Michele, per un dinar amb, o un sopar, vaja, un àpat a de Michele. Tots aquests premis per vostè, Amàlia. Gràcies. A vostè. A vostè. I gràcies a tots per haver-nos acollit. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Fins la propera.